Procedent de Barcelona Estació de França. Destinació Lleida Pirineus. Via 1. Amb parada a Vilaseca, Reus, La Selva del Camp, Alcover, La Plana Picamoixons, La Riba, Vilaverd, Montblanc, l'Espluga de Francolí, Vimbodí i Poblet, Vinaixa, les Borges Blanques, Juneda i Lleida Pirineus, Regional Express, procedente de Barcelona Estació de França, destino Lleida Pirineus, via 1. Regional Express, traveling from Barcelona Estación de França, destination Lleida Pirineus, platform 1. Intercity, procedent de Barcelona Sants, destinació València Joaquín Sorolla, via 1, amb parada a Cambrils, l'Aldea Amposta Tortosa, Vinaròs, Benicarló Peníscola, Orpesa, Benicàssim, Castelló de la Plana, Sagunt i València Joaquín Sorolla. Per aquest tren no són vàlids els bitllets o abonaments de regionals ni els bitllets o abonaments de rodalia. Intercity, procedente de Barcelona Sants, destino València Joaquín Sorolla, via 1. Para este tren no son válidos los billetes o abonos de regionales ni los billetes o abonos de cercanías. Intercity, traveling from Barcelona Sants, destination València Joaquín Sorolla, platform 1. Neither regional tickets or regional season tickets, nor suburban tickets or suburban season tickets can be used on